Ti m’encanta me el look, però t'has piselado la boca. Sí, jo con intel·ligència artificial. Jo la vi con el píxel i li dije que se fuera vitaltal den de cabeza, és es que llevo un mes píxelámndome. I unos alineadores invisibles no es para su boda, però precisamente por això que te valoro un ortodoncista, no? Vitalden. L'escola JJ Ortiz de la nostra ciutat ha acollit la festa dels casals d'Iu de Fundesplai, on han participat prop de 500 infants de diferents casals de Fundesplai gaudint de diferents activitats lúdiques i educatives. bueno, nosaltres des de Font d'Esplai pensem que és interessant unir activitats, unir diversos infants de municipis i aquesta és una, una trobada que fem al Baix Obregat amb casals de poblacions com Sant Déu de la Barca, Sant Boi, fins al Venen de Fora, d'Olesa, de Montserrat, eh, Sant Llorenç d'Hortons i alguns més, el Prat de Llobregat entre tots, també. I, i la idea és trobar-nos tots i fer més de 18 activitats que fem en aquesta, en aquesta trobada. La festa dels casals d'estiu s'emmarca en la campanya d'estiu Un estiu per viure'l, que posa l'accent en el benestar emocional dels infants i joves, el que fa que no tan sols hi hagin activitats de jocs. Des del Font d'Esplega estem treballant una proposta educativa amb l'estat i proposta educativa Estima, que parla sobre el benestar emocional i el que busquem també en la nostra proposta en la nostra proposta d'activitats és treballar també aquest aspecte emocional, que sobretot hem vist després de la pandèmia, a, a tot el tema emocional dels infants i, i, el benestar emocional aquest que tots volem buscar i hem de, hem de a l'utopia de tots tenir-lo, eh, volem treballar-ho també en activitats de lleure, activitats educatives a, a l'estat. Nenes i nens han pres part en una rifa de tallers on han pogut fer un tas de la creació de diferents manualitats, dibuix, elaboració de menjadores d'ocell, xapes amb missatges pel benestar emocional i tot un seguit d'activitats manuals. Activitats també més dinàmiques, com la dansa urbana, un petit circuit d'aventura, batucada i jocs refrescants.